to go. Que no comencem el programa forts, forts, forts amb aquesta quantitat de reminiscència que ens porta aquest tema, tema principal de la pel·lícula, curteta, pel·lícula no tan curta, 24:54 segons crec, IPIS, de la qual ja havíem parlat feia temps, que s'estava gestant, de fet estava ja feta però s'havia de muntar. I permeteu-nos, Roser Bundó i Paul Digler, que avui presentem primer a la veu d'aquest tema, Ari Angwire. Què tal, Ari? Hola, què tal? Molt bé. Estem molt contents d'estar aquí, supercontenta. Doncs gràcies per convidar-nos. He vist, Francesc, he vist que... O per casualitat... No, jo també ho he vist. El micròfon... Li ha tocat... El micròfon de cantante. El micròfon de cantante. Bueno, jo suposo que va anar directe, no? Vull dir... No, ho he fet sense intuïtivament. Bueno, de fet hem jugat allò de les cadires, heu donat unes voltes i... I a veure què torna. I ja és assegut aquí. Però jo ho he pensat, dic, mira quina vista que té. És veritat que és bonic. Sí, és l'únic. L'únic, diguem-ho. Ja, sí, exacte, els coros. També, va, si voleu cantar, jo us deixo. No. Mira quina música. Podem cantar els tres. Ui, no. Si voleu. Necessito de tot un. A Pol no ho veig, a Roser una mica sí. Ai, que no se la saben. Crec que sí, jo tinc la lletra aquí. Ui, ets boníssima. No sé. Ai, perdó, és que saps què passa? Que com que també hem fet vergonya i les dues hem cantat i cantàvem trap, ara quan la veig cantant tan angelical, ara no puc fer-ho amb serietat. Heu cantat vergonya? A veure, què voleu dir amb això? Què voleu dir això? Vam cantar. No serà això. Vinga, Roser, vinga, trapera. Molt bé, molt bé. Vinga. Som-hi. Les trapelles no et regalen les orelles. Orelles! Benvingut a obrir-te les parpelles. Parpelles! No cobres la boca, nai, no estem de conya. La teva doctrina, nai, és una vergonya. Just per vosaltres l'estaríem arreglant. Mare meva. Impressionant, hem posat la música fluixeta i sentiu les veus en directe, de Roser Bundó. Ostres, si no placa, aquest planeta no és el meu cap. Bueno, que avui és un repàs dels musicals. Que fergat, eh? Fergat. I ara, saps que hi ha moments al dia. El millor moment, eh? 3, 2, 1, ja! Saps que hi ha moments al dia per gastar menys energia. Podràs saber-ho molt bé si al matí vens a l'hostel. Bueno, ja estan en la seva salsa, eh? La seva salsa, vull dir. Podríem fer, efectivament, un programa repassant musical amb aquestes dues dones i amb Paul Digler, eh? Hi ha un conegut, un reconegut, un convidat, un amic ja de fa molt de temps aquí del programa i meu mateix, molt d'orgull. Passant-nos-ho bé, ja, sí, per començar, eh? Vull dir, a més, ha estat molt bo perquè és que Paul ho ha fet, això, eh? Ho ha organitzat, ha dit, posa'ls aquesta cançó en algun moment. I clar, quan l'has fet, ja està, vull dir, ja estava. L'he pogut preparar, he vingut una mica abans, avui he estat previsor, no com altres vegades que dic, ai, sempre m'agafa tot el que m'hagi d'agafar, doncs avui he estat genial. Fergat Productions, us sona aquest nom, oients de MKC Més que Cinema d'Arrel Sant Vicenç? Fa ja uns quants anys que parlem d'ells, vau venir per primera vegada quan jo no hi era, estava a casa ja escoltant-vos i fent la... Vas trucar. I vaig trucar perquè vaig dir, no puc perdre'm aquesta ocasió d'intervenir amb aquest espai que m'està resultant més interessant de l'acostumat fins i tot, eh? Mira que hi ha hagut programes interessants i continuen havent, i avui també de MKC, sobretot quan venen convidats d'excepció com avui,
però aquell primer programa no. I llavors jo vaig tenir l'ocasió de conèixer-vos en l'edició, que ara no me'n recordaré exactament, però devia ser fa dos anys o tres, del 2016 o del 17 del Metrópolis, quan presentàveu Voy a Marte. Quina era, del 2016, no s'imagina? 2016... Fa dos o tres anys. O 2015, potser. Hòstia, no, 2000... Hòstia, no me'n recordo quin era. Potser sí que era 2015, eh? Bueno, vaig aprofitar l'ocasió, en qualsevol cas, per colar-me allà a la vostra festa, perquè, bueno, vau guanyar tot, tot s'ha de dir. Voy a Marte és un curtmetratge d'aquells divertits, dinàmics, interessantíssims. I, bueno, i continueu. I ara estem aquí per ja parlar de l'última obra ja acabada, editada. I seriosa. Acabada. I seriosa. Perquè... Bueno, en quin motiu, en quin sentit ho dius, això de seriós, no, Paul Diller? En el sentit dramàtic, no? Perquè sentit nosaltres dramàtic. Sí que venim més de... potser d'un humor més absurd o musical, i aquest potser era una aposta dura... una aposta de guió de, d'acord, de... dramàtic, sí, però seriós també són els altres. Jo... no seriós en quant a forma, no? Sinó en quant a contingut. Sí. Uf, quantes coses de què parlar. És que em passa en alguns programes i avui també que no sé per on començar. Bueno, saludem a Roser Bundó també, Roser, protagonista pràcticament no absoluta, però en bona mesura sí, juntament a Mari, que és la que canta la cançó en el, a la, el curtmetratge aquest que presentem, IPIS, és a dir, I Pay, I Say, o també Qui paga mana, amb la traducció catalana fantàstica del Cim de l'Orient, i el primer curtmetratge en el qual doncs, va aconseguir en el seu moment una associació amb una productora professional. I jo em trobo que és un recorregut apassionant, perquè jo no sé si vosaltres, suposo que sí, que esteu al cas, no? De gent que discuteix el fet de que tothom pugui fer cinema d'alguna forma, no? I es faci de manera amateur, i llavors hi ha com una mena de picabaralla entre els que fan cinema sense pagar ni sense cobrar i els que fan cinema de manera professional, gestionant-lo de manera que es paga a tothom i es posen les bases del que s'ha de fer perquè vagi a festivals, que vol dir donar d'alta a tothom, etc. Però llavors, no sé, aquest camí que heu seguit, Pol, jo penso que és molt interessant i és un exemple, fins i tot, no?, que es podria seguir. És a dir, anar fent cinema per afició, amb una impremta pròpia, fins que en un moment determinat dius, bueno, i per què no trobem un punt de trobada, això, amb una gent que ens pot catapultar, potser, o no sé si és la impressió que tens ara d'haver estat catapultat amb aquest curtmetratge, o és un pas més i ja està, i després cap a una altra banda. Bueno, és un mig-mig, és un mig-mig, perquè sí que és veritat que nosaltres des del principi ho enteníem fergat com una mena de col·lectiu, comunitat, on gent amb inquietud, suposo, per gravar, doncs ens reuníem i fèiem, perquè al final, això ho va dir molt bé el Joan Rietbe, que és qui ens va presentar, sí, ens va fer la introducció. Que no ho hem dit, però el IPIS, el curtmetratge, es va presentar aquest diumenge a la 1 de la tarda, del matí, com vulguem dir-ho, allà, al Cinemas Texas, sí, és a dir, una presentació de luxe, sí. Tot plegat, motoritzat també per la mateixa Sandra Forn, no? Pel Films de l'Orient. És un luxe, no?, tenir una persona que d'alguna manera, entre cometes, t'ho faci tot, és a dir, totes les gestions de l'administració. Sí, això sí. Veus, bueno, això sí que és el primer cop, això sí que puc destacar que ara, és el primer cop que ho hem tingut, ara estem perquè ara. Fins ara sí que era bastant, entre cometes, autogestionat des del punt de vista de producció, del punt de vista de que tots els departaments, doncs, al final... entre cometes, nosaltres sempre diem que hem treballat molt lateral. O sigui, el cinema sempre s'entén com una mena de gairebé negoci jeràrquic on tot va cap amunt, no? I jo crec que el que sí que puc destacar més amb IPIS, aquest curt ho tinc hem fet, és jo crec que tota la unió entre tots els caps de departaments, bueno, i tots els departaments en si, que crec que hem volgut aportar tots narrativament. És a dir, que no només es quedin amb l'apartat tècnic, sinó que tant música com so, com fotografia, com evidentment actuació, com tot, tingui veu i vot, no? Llavors, sí que és veritat el que dius de que ens ha ajudat molt una figura com ha sigut, bueno, fins a l'Orient, en concret la Sandra Forn, a l'hora de projectar a terrenys que nosaltres no ens entrevíem, com podria ser, per exemple, subvencions. El terreny de subvencions per nosaltres era una cosa, bueno, allò inassolible, i que sempre pensàvem que, bueno, sempre els hi toca els mateixos, no? O que el tema subvencions, doncs, n'hi ha poquetes, no? I
Ja no podeu protestar. Ja no podem perquè protestar. Perquè ara ja us ha tocat sí, sí. I ara, sobretot, és, si no ha sortit bé el que hem fet, pues, això sí que és culpa meva. Ai, meva. Aquí sí que és culpa nostra. No, no, però en el sentit, en el sentit de que, bueno, clar, vam poder rebre certs diners com per poder fer, com a mínim, un producte audiovisual que intentés anar més enllà des del punt de vista de recursos dels quals normalment comptaven, perquè la majoria de curtmetratges eren bastant, entre cometes, low cost o amb pocs mitjans, no? Que ens l'apanyàvem com podíem, no? I com volíem, però en aquest cas, doncs, potser el salt qualitatiu ha sigut també gràcies a Fins a l'Orient, i tant, sí, sí. Quan podem dir que ha costat aquest curtmetratge, ara ja ha acabat del tot? Quants diners? De temps... dos anys, pràcticament, de temps, així, però... Clar, és que des de la gestió de la idea temps, eh? O així, no, que més o menys diem que va néixer a la primera edició que es va celebrar del Producers Meet Producers, que és una trobada que fan a Sitges, el Festival de Sitges, organitzada per la PAC, i allà vam conèixer Fins a l'Orient, i allà més o menys... Sí, els Producers Associats de Catalunya. Sí, i allà el que vam veure és que al cap d'uns mesos, uns 3 o 4 mesos, amb la Sandra Forn, ja coneixent-nos i tot, vam començar a arrencar un projecte que teníem fa temps al calaix, però el teníem com a idea, i el que vam fer és desenvolupar el guió i tot. Llavors potser sí que calculem un any i mig, ben bé, sí, sí, sí. I el pressupost, money, money. Aviam, nosaltres, tu has de pressupostar quan vols demanar una subvenció, has de pressupostar un preu, un cost total, i després ja és, a partir d'aquí, tu també la gestió, és a dir, això sí que ho ha portat més la Sandra, però com que tu només et poden donar un màxim, bueno, només, un màxim del 50%, nosaltres vam pressupostar 12.000, del qual ens van donar el 50%. I a partir d'aquí... Que era el que necessitava. Ai, tramposillos, tramposillos. No. De fet, sí que és veritat que una de les coses... No dic que no t'expliquin, però clar, és el que comentaves tu abans, no? Potser des d'un punt de vista més d'aquesta vessant que deia el Joan Rietbeck, de la vessant més romàntica del cinema, no? Això no el fer per fer, sinó per fer col·laboracions i això, sinó el fer perquè t'agrada, no? I perquè vols, i si alguns cops cobres i els comentats no, però en aquest cas el tema de subvencions és molt més estricte, perquè tu no només has d'estar donat d'alta i baixa, sinó hi ha uns convenis on hi ha uns mínims. Llavors, clar, evidentment, en aquest rodatge tothom va cobrar. Llavors, clar, és una part dels diners de la subvenció que se'n va en sous, que està molt bé, però d'altra banda la majoria de gent del nostre equip deia, bueno, però aquests diners, i si els inverteixen al curt? Ara que els he cobrat, els inverteixen al curt? Clar, era com una ruleta molt estranya, no? Llavors, però evidentment és ja també l'aval que et dona. O sigui, haver guanyat una subvenció ja és un aval brutal. Això vol dir que a Roser, per exemple, i Ari, heu cobrat per aquest curtmetratge? Aquí, a veure, ara posa encara de dir, què diem? Que no lo sabia. Tot d'alta i de baixa ja hem cobrat. Això mateix, sí. Això. Hem signat molts papers. Això sí, moltíssims papers. Sí, no corrien sobres per allà. Tot legal. Ah, i a mi em sembla que el que passa és que a Roser no li tinc ben posat el micròfon. Espera, faig la volta a aquesta banda. Què hauré fet? No, tu no fas res, sóc jo sempre el culpable. A veure, ara? Hola. No, eh? I ara? Com anàvem dient... És que jo crec que està entrant d'un altre micròfon. Sí, potser. Sí, per això sí. Que la sentim molt baixeta, en Pol em deia que pugéssim una mica. I el meu també, potser. No, el teu crec que està bé. Sí? No, vale. A veure, parla de nou. Sí, bueno, sí, continua sentint-se llavors 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sí, no podem compartir micro. No. Ara el de Roser hauria d'estar, a veure ara. Sí? Jo em sé que he fet algú expressament per poder agafar el de cantant, eh? Que ja. El micro m'agrada molt. T'estava llamando. Estàs lluitant pel de... És un imant, m'atrae. Ara sí. És que hi ha tants micròfons aquí, a l'estudi nou, ja fa dos anys, que de vegades em perdo. I mira, pensava que avui ho havia aconseguit, però no, sort que ho has dit. Sembla de fer tertúlies aquí. No la tenia. Bones, eh? Les tertúlies bones. Podem fer, vull dir, el programa des de fa un temps està així una miqueta en un estat mig d'estambaia, quan venen convidats com avui, doncs no, el fem, i si no, doncs anem repetint algun programa. Sobretot en calma. Tenim convidats molt interessants, a curt termini, que ja anirem desvetllant.
entre d'altres gent que, bueno, que ha guanyat premis aquí a Sant Vicenç, és a dir, que ho anirem fent, però bueno, ens ho prenen en calma, no és allò d'intentar cada setmana, perquè al cap i a la fi, no sé com vosaltres ho veieu, però, bueno, clar, és que Pol també està al cinema sense condicions de Ràdio d'Esbert, no sé qui el va convidar ja, no sé si és un corret, ara està ja fent-ho tot, ara ja l'he deixat ja, t'he deixat allà, t'has encarregat de tot. Vau parlar una mica del curtmetratge i també, i escolta, meravelles, es van parlar, no? Vull dir, la triu una barbaritat, ara que no sé si ho has sentit o no, ara li dic, triu una barbaritat, que bueno. Els cascos tampoc no funcionen, en cascos tampoc, però bueno, això sí que t'ho has de moure tu, em sembla, aquí en un... No. Ah, vale, que se li havia... Ui, ara l'he pujat massa. No. Ara sí, sé que et sents, era mentida, era perquè li havia agafat un atac de modèstia, dir, ai, ja no ho vull sentir. Bueno, molt bé, la veritat és que ahir va ser un programa també molt especial, amb molta gent del programa Cinema Sense Condicions, de Ràdio d'Esbert, que vam poder anar, jo m'hi considero encara que no hi vagi massa, doncs encara em sento part del programa. I va ser una ocasió molt interessant, molt maca de veure també a Lídia, com a part una part important del projecte, de l'iniciació, del guió, com us anàveu passant allò al paper, vinga, ara parla tu, ara parla... Perquè clar, un tema... potser delicat, jo que sé, però és que de vegades ens hem de ficar en tot. Clar, dues persones com Lídia i Pol, que sou els que vau iniciar amb tot plegat, fergat, Productions, no sé, desgasta el fet de treballar tant un al costat de l'altre? És que aquí jo crec que és també a nivell grupal, és a dir, nosaltres des de pràcticament l'inici hem anat afegint gent, però som més o menys els mateixos, és a dir, més o menys, o sigui, evidentment gent més o menys ha vingut i ha tornat, però per exemple, potser les dues últimes incorporacions ha sigut l'Ari en aquest cas i l'Anna, que és la noia d'art en aquest cas de Vergònia, del Trap, però jo crec que el treballar junts tots, en concret jo amb la Lídia, que també et fa el callo per bo i per dolent, no? Vull dir, evidentment, a mi m'és molt molt fàcil treballar amb la Lídia en quant a, diguéssim, el tàndem guió-direcció, però alhora també tenim idees molt diferents, és a dir, tenim formes de fer molt diferents, i el bo també és, per exemple, que ella pot, bueno, doncs, ara dintre de poc farem un projecte que és més, diguéssim, seu en qüestió de direcció que meu en qüestió de direcció, llavors doncs també fer una mica de com es diu això? Com teva meva també d'estils, perquè a veure, també hi ha en el curs d'IPIS, per exemple, això li van dir, molta gent es veu que se li va apropar i li va dir, hi ha una escena que és teva total, que és el moment de l'iri, tot aquell moment de oníric, no? Tot en negre i això. Llavors jo crec que també és una mica, com hem dit abans, l'aportació absoluta de tothom, d'intentar fer tot això, doncs mira, surt del tàndem també. I la dada així una mica escandalosa, diguéssim, del fet de que, bueno, en privat, això potser tampoc no hauria de dir així en antena amb la ràdio, però la idea és fer porno? Això va sortir, això ho sentia jo amb aquestes orelles, vull dir que no sé, m'ho expliqueu una mica, es pot explicar, està... Diuen que seran actrius elles dues, però no ho sé. Aquí encara no hem signat res, no hi ha ni altres ni baixes. Us ho dic per avisar-vos, Bueno, no sé si per refredar una mica aquest moment o per escalfar una mica més, si us sembla, anem sentint així de fons aquesta veu, la... Oh! Sóc jo. Té moltes sorpreses. Diu Ari, sóc jo, clar que sí. Rings on roses and whiskers on kittens, bright paper kettles and warm woolen mittens, brown paper baggages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Cream color ponies and crease apples to dance, doorbells, sleigh bells and schnitzel with noodles, wild geese that fly with the moon on the wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blues. Ariane Guaya, artist, singer, writer, performer, uau, quantes coses, no? És a dir, artista, cantant, escriptora... Falta trapella. Falta trapella, també ho afegim ja ara aquí, ho has d'afegir a la pàgina web. Això és l'època de l'Ari quan feia coses sèries, perquè ara ja... Ara ja se m'ha desmuntat la... Xiringuito. Sí, ja sé com ho llamar. Doncs parlem d'això, quines són, ja que sentim aquesta cançó, My Favorite Things, quines són, quines eren i quines són ara les teves coses favorites? Les meves coses favorites. Per conèixer-te una mica.
millor. Ja que tens el micròfon de condensador. Uf, aprofita. No m'imaginava que em farien preguntes així. Volem conèixer bé, a les persones que tenen la gentilesa de venir aquí al programa. Si no et fa res, eh? No, si no, canviem de pregunta o canviem no. Doncs són, per suposat, la música, la interpretació, bueno, tot el que tingui a veure amb el món de l'espectacle m'encanta, tant el teatre, la dansa, el cine... I després també estic molt ficada, un altre que ells saben, amb el tema, i és graciós perquè també té a veure amb lo de Vergònia, perquè estic ficada amb el món saludable i de coses que estem parodiant a Vergònia, doncs són coses a les que em dedico, a temes de mindfulness, de coaching, saludable, etc. És el tèrico. Veus, ja sabia jo, línia. Més espiritual. L'estimem igualment, eh? Sí. I a més és vegana. Ah, mira, això no dic jo, que no em sembla interessant. Llàstima que no estiguis a vegans, eh? Si no haguéssim fet un tàndem. Els llibres també són coses preferides. Bueno, ja està, no dic més coses. I ells també són coses preferides. Ai. Els gats, els animals. Com va ser conèixer Fergat? Per on doncs vas entrar, mira, en el grup? Va ser supercuriós. Això ho explico perquè realment... bueno, a mi em va emocionar molt. Estava intento no enrotllar-me gaire. Bueno, tenim temps. Fa un any, bueno, fa una mica més d'un any, vaig fer un viatge al Marroc i jo havia desitjat fer coses de relacionades amb el cine, o sigui, fer coses de cine. I de cop rebo un missatge d'una persona que no conec, allà en Marruecos, i dic, ¿esto qué es? I una noia, que és la Roser, que no la coneixia, que em va proposar, em va dir que m'havia vist a un concert i que, bueno, que necessitaven una cantant per un projecte d'un curt, i dic, això sembla, o sigui, és just el que he demanat, no? I de cop m'apareix una persona que em proposa això i dic, serà mentida. Als vegans ens passen coses. I llavors dic, vale, i quan vaig tornar a Barcelona em van fer un càsting. Bueno, un càsting. No explicaré res del càsting que em van fer, vale? Em vaig haver de preparar una cançó de l'Anna del Rei. Quina cançó? Mira, clar, ara entrem a l'altra, entrem a Midnight Flowers. Ah, no, però aquesta no, aquesta és meva. Això no era del càsting. Tu què pensaves, que entrava ja pensava la cançó del càsting? Pensava que havies rescatado la canció del càsting. Això només ho tenim nosaltres. Bueno, es diu Don't estat... Let Me Be Misunderstood. Aquesta sí. I aquesta cançó que sona ara, que has posat, és una de les meves composicions pròpies, que ve d'un poema que havia escrit feia molt de temps. Midnight Flowers. Però bueno, això... Sí que, res, només volia matitzar que... O sigui, el tema no és de la Lana del Rei, però sí que és una versió que ell havia fet, sí. I sembla que, diguéssim, s'havien fixat el Pol o l'Alicia pel tipus de l'atmosfera. Sí, crec que l'original era Nina Simone, potser, o sigui, sí, no, que la feien The Animals, sí. Però... Sí, això mateix, em sap que The Animals, i després també hi ha versions, i, bueno, s'han fet diverses versions. Sí, Don't Let Me Be Misunderstood. Sí. Molt maca. Sí, després la pots buscar i la poses també. Sí, i bueno, et farem un càsting aquí. Ara, intento trobar-la. No, va ser molt guai, va ser molt màgic des de l'inici, la veritat. Només el punt de la connexió de la Roser i conèixer-los a ells va ser super màgic. Sí, com la connexió instantània, bueno, almenys per la meva panda. Ara me diran, no us gustaste nada, pero dijimos. No sé com ho viure, però jo crec que realment va ser algo també com molt, molt familiar. Sí, com molt, sí, això, sí. Com si fos una trobada també d'amics, fàcil, còmode, ja vam riure, vam comentar coses del que havíem fet. Sí. Em van passar tots els curs de... tots els curs de Fergat. Perquè sapigués on s'estava ficant. Eh? I què vas pensar quan vas veure els curs de Fergat? Tinc curiositat. Vaig tenir aquesta ocasió fa temps. Em vaig morir de riure, o sigui, em van fer molta gràcia. I a mi com que m'encanten les coses, o sigui, el tema de l'humor i això m'encanta. I no sé, a part em van semblar com molt... un humor molt genial, molt interessant, o sigui, intel·ligent. Llavors... I a més al moment veu quallar molt amb el Miquel, no? Amb el Miquel, vam tenir també molt bon... El Miquel bon... és el compositor de la cançó, sí. Bueno, i el nostre compositor per excel·lència, i mago, i bueno, mil coses més. Sí. Però jo crec que en aquest cas, és que es va veure directament. Molt. Sí, es van entendre. Superràpid, o sigui, va ser com si ja haguéssim treballat mil vegades junts. Això és presa única, eh? Ai, no, aquesta... No, t'he passat una? M'has passat una tan ràpid? Ah, què vols dir? T'he passat una. Ah.
A veure. Jo estava ara posant una altra cosa. El Ràpido de l'Oeste, per e-mail. Però la... No, però... L'acabem fer... Bueno, a veure, no respondo. No me'n recordo com va quedar. No, va ser prova de càsting absoluta. Va ser, imagina't, allà sentada, medio... O sigui, mal asseguda i cantant aquesta cançó. Però bueno, i a part, heu fet alguna... O teniu projectes, no, amb el Miquel? Sí, estem fent coses amb el Miquel. El que passa que encara no han arribat a sortir a la llum, perquè estem en procés, però sí que vam connectar moltíssim i vam començar a fer cançons i estem investigant cosetes. Ah, superbé, perquè... La veritat és que m'encanta. Ja, Fergat trasciende, ja no és... Va més allà. És trasciende. Professional. És existencialista. Sí. M'ha arribat un missatge, però sense res. Pol, ho dic per Pol, si vols... Pol, què estàs fent? Per si vols intentar tornar, perquè clar, sentir aquesta cançó ja, la veritat és que seria... Home, seria molt guai. Seria superxulo. Bueno, mentrestant li podíem preguntar a la Roser també de què coneix el Fergat, no sé. Fa poc, no, d'això? Fa, doncs, deu fer uns 4 anys, si no m'equivoco, més o menys, no? Més o menys. I, bueno, també aquestes casualitats de la vida, jo tinc intolerància a la lactosa i la Lluís, em trobava a vegades, bueno, vaig descobrir una cafeteria pastisseria que hi havia al Raval, on treballava la Lídia, era The Cat Factory, i on feien algunes de les coses que oferien eren veganes, i clar, una manera segura de no morir de cap intolerància ni de... Llavors estava molt bo, a més, i jo era com que cada setmaneta apareixia per allà, i vam fer també molt bona amistat, vam començar a xerrar, i, bueno, jo que sóc una pesada, li explicava la... Això sí que és destacable. La meva vida. Ui, esta no som nosaltres, esta. Aquí ja salten coses de manera inesperada. Bueno, no sé. En ocasiones quan estava... coses. Sí, en ocasiones somos lanas. Això quan Roser s'ha posat a parlar, vull dir que... Tens aquestes capacitats així de fer saltar... M'han dit que sóc una mica bruixa. Em m'han arribat a dir això. Però ja som dos aquí. Però amb quina tonalitat? Sempre positivo, nunca negativo. Sempre positivo. Vindré al darrere del vidre, perquè aquí hi ha una aquelarre de... Bueno, aprofita. Però tu també, si hi ha una aquelarre, no dissimulis. El macho cabrillo. Roser, i el que deia Pol abans, que aquest és com l'obra seriosa, tu com has viscut aquest canvi de registre, perquè tu has estat pràcticament a tots els curtmetratges de ficció de Fergat, de cop ho vaig passar fatal, vull dir, se'm veu en el curs, se'm veu, vull dir, jo... No estàs actuant, no? O sigui, quan m'has de fer això, va ser com, mare meva, però a mi el que m'agrada és la comèdia. No, la veritat és que, bueno, per mi és un regal molt maco. És totes les produccions per mi que hem fet, vull dir, m'ha passat molt bé, per això també he repetit, perquè per mi és això, són els meus amics, és una petita família amb la que tu passes bé i fent el que t'agrada, i per mi això és el principal, no? El primordial per tenir ganes de seguir fent coses. M'encanta també l'humor i les propostes i les idees que hi ha des del Pol, des de la Lídia o des d'altres aportacions d'ells mateixos. I a mi la veritat és que m'agrada també, vull dir, una miqueta fer de tot. Si hi ha la possibilitat per aprendre, no? Òbviament, i traspassar límits, i m'agrada molt el drama, però m'agrada molt la comèdia, m'agrada fer molt el pallasso, m'agrada fer imitacions, casposes, vull dir, made in Roser, no? Sí. Made in home, però llavors, clar, m'ho passo molt bé amb tot el que hem fet, diguéssim, d'humor, però aquest mateix, diguéssim, projecte o format, doncs em semblava molt interessant, no? Perquè era una mica també allunyar-nos una miqueta del que havíem estat treballant, del musical, de potser també un treball una miqueta més teatral, no? Dins de, que és, o sigui, el que tu en principi t'agrada més. Clar, i a mi m'agrada molt, però és veritat que és això, no? Que també el tema audiovisual a mi sempre m'ha fet molt de reparo, no? Diguéssim, no sé si dic bé la paraula en català. De respecte. O respecte. I això no m'hi acabava de sentir molt còmode, i inclús al principi doncs em negava una miqueta a fer coses, perquè era com, ostres, no, és que no em veig fotogènica, jo no serveixo per això, no... Era com un medi en el que no em sentia tan còmode, fins que va arribar un punt que va ser el contrari, no? Va ser dir, ostres, i si començo a fer-ne per anar-me familiaritzant, no?, amb el llenguatge, per anar veient què és el que puc millorar, i el trobar-los amb ells, i a més haver-ho fet d'una forma també tan còmoda i tan agradable, no?, aquesta forma de treballar i d'estar a gust amb la gent amb qui estàs, doncs també va servir això per dir, ostres, clar, tot el que hem fet més de nivell, o sigui, de musicals, té un punt més teatral,
encara que sigui curtmetratge, encara que sigui un llenguatge cinematogràfic, no? I llavors per mi P i S tenia un punt també a nivell d'interpretació i de treball que també em feia buscar un altre, diguéssim, un altre punt, no? de partida, i em va semblar també molt interessant, perquè inclús, clar, jo tenia aquesta por de i serà molt exagerat i serà molt teatral, sabré trobar això que ells busquen i que demanen, i al final és això, no? Quan diem, però com et planteges aquest personatge, com ho treballes, realment tampoc diria en plan, ostres, m'ho vaig muntar d'aquesta manera, o sigui, no vull dir que no hi hagi una feina o que no hi hagi un... però va ser una mica de confia i fes, diguéssim, a nivell d'intuïció i de, com que ja saps el que volen i com que t'han explicat com és aquest personatge i com que és una mica com deixa-ho respirar, saps? I es anirà col·locant. I ella sap el que volem, perquè això també és difícil a vegades, i jo crec que el fer pinya tants anys i tants projectes, jo crec que també nosaltres trobem, entre cometes, molt difícil també mentalment, no? Nosaltres com a tècnics o com a el que sigui, pensar, hòstia, és que clar, són 25 minuts d'un personatge que no parla, no? Llavors, això clar, no ho havien dit, em sembla, encara. Estava jo a punt de dir-ho. És un personatge clar, llavors, sensat. Com s'aguantarà, no només si s'aguantarà o com s'aguantarà, sinó, clar, és ella, entre cometes, o sigui, la història, el ritme i tot el dona ella. A partir d'aquí, nosaltres també el que fèiem era una aportació tècnica de, vale, també el ritme el guanya el so, la música, la fotografia, l'edició, tot, no? O sigui, cada apartament, l'art, hi ha molts detalls que també augmenten el ritme, però dins d'això, clar, nosaltres pensem, ostres, aquí... Clar, ja, evidentment ja no era per l'herència de dir, bueno, està en la majoria de projectes la Roser, sinó perquè dèiem, hòstia, jo crec que aquí potser és la forma de a veure què fas amb això. De fet, jo crec recordar, sí, quan faig aquest gest a les mans és que he de dir alguna cosa escandalosa. Jo crec recordar que em vau dir que en aquest cas li havíeu fet fins i tot un càsting també, no I només tant. A Ari, sinó a Lídia també, no, ai, a Lídia, a la guionista, si li fem un càsting també, càsting de guions. Però va... No, perdó, Lídia no, Laila. Sí, no he fet un guinyo de... Són spoilers. No, bé. Sí. No, si una de les coses que jo... De fet, era la primera pregunta que volia fer en aquest programa, però al final se m'ha anat del cap, i ara que heu dit aquest nom i això, jo volia saber qui és Delilah Digler. Això ve de la mà de l'ajunt de direcció i a més el muntador i a part el que va fer tots els dissenys de gràfics, que és el Ferran Pujol. Que, bueno, ell va fer tot el disseny també del karaoke, no? Aquest vídeo que tenim a la xarxa, i a part també surt en uns segons en el curtmetratge. I ell va voler posar una mena d'una combinació entre Lídia i Pol, li va sortir de Laila Digler i allà es va quedar, perquè ens va fer bastanta gràcia. I, mira, pues... I com que a priori no era una imatge que es veiés, perquè només surt un parell de segons o tres del karaoke, vam dir, va, pues ho posem. I després vam dir, que coi, hòstia, la música ens agrada molt com ha quedat, anem-la a penjar sola a YouTube. I després vam dir, hòstia, clar, que hi ha això. Bueno, doncs pues va. Ara ha arribat el moment del càsting diari. Espero que sigui aquest, eh? Que lo que tiene la falta mora, llora que llora por los rincones. Mira, t'has avançat. A veure, sentim això. La versió de del rei, esperem que la coneixeu, perquè no s'ha sentit abans quan he intentat posar-la. A veure la versió d'Ari. You understand me now. If sometimes you see that I'm mad, don't you know no one alive can always be an angel? When everything goes wrong, you see some bad. I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. Know sometimes, baby, I'm so carefree with a joy that's hard to hide. And then sometimes again, it seems that all I have is worry. And then you're bound to see my other side. But I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. If I see magic, I want you to know
I never mean to take it out on you. Life has its problems, and I get more than my share. But that's one thing I never mean to do, 'cause I love you. Oh, baby, I'm just human. Don't you know I have faults like any. És que a més aquí hi ha una història, que això, a part de ser el càsting, o sigui, això va no ser... No l'havia tornat a escoltar, eh? És que no volia parar-la, no? Perquè estava així com captiva, però Pol m'ha dit, vull parlar-la. No, perquè clar, aquí hi ha una història, que és que nosaltres originalment volíem posar aquesta cançó en el curt. O sigui, a nosaltres ens agradava molt el contingut de la lletra, perquè creiem que identificava molt el que és el personatge, no? Un personatge de que ei, no em malentenguis, perquè jo faig les coses d'una altra forma, no? I ens agradava molt. Però és curiós, no? Perquè nosaltres sempre partim de cançons originals, no? Les fem nosaltres des de sempre, bueno, sobretot des de que coneixem el Miquel, principalment. I en aquest cas vam dir, hòstia, per què no intentem fer una versió a la nostra manera, però d'una cançó ja original? I vam demanar els drets. I vam estar bastants mesos... Wow. Sí, paraules mai no diu. Perquè què passa? Anaves tirant enrere perquè aquí tenia els drets, i com que la meitat de gent que l'havia interpretat estava morta, doncs tots anaven recaient cap a al tanto, la Warner. Doncs jo enviem emails amb la Warner Bros. A més l'època, perquè els últims drets requeien en The Animals. Llavors era l'època on just s'estrenava Escuadrón Suicida, que tenia, evidentment, a part de ser de la Warner, tenia totes les cançons de The Animals, de tot. I estaven, clar, liadíssims i no em contestaven per res. O cada mes em contestaven un mail. I al final, per sort, ens van contestar ja la xifra. I ens van dir, només per un any de drets a Europa, 3.500. Ai. Clar, llavors nosaltres vam dir, bueno... Pues no. I que va ser, què passa, que això va demanem ser... Demanem una altra subvenció. Què passa, que això va ser... I jo crec recordar que això va ser a menys de 3 mesos de rodar. O sigui, 2 mesos, i nosaltres ja estava segur... O sigui, el guió estava escrit en base a aquesta cançó i tot. O sigui, estava fet tot pas a pas. I vam dir, hòstia, i què fem? Clar, paguem, perquè no tenim molt poc temps per escriure una cançó des de zero. I a partir d'aquí ens vam anar reunint, i va sortir la que tenim ara, i que principalment, evidentment, doncs per nosaltres és un canvi. No heu demanat mai cap crowdfunding, oi? No. Fergat? No, és que ho estava pensant venint cap aquí, dic, que els hi pregunto, que no els hi he preguntat ja. I és veritat, vull dir, esteu en contra, no us agrada aquest sistema, o no us ha fet falta, ja heu anat fent amb l'equip que teniu? A veure, jo he estat en altres projectes, sobretot durant bastants anys de producció, llavors jo he viscut campanyes de crowdfunding que el que veia, evidentment hi ha nivells i nivells, i hi ha casos i casos, però jo personalment n'he viscut masses, en quan la majoria de diners venien d'amics i familiars, però clar, amb el preu reduït, perquè com que se't queda un percentatge, i després els costos dels premis que t'has de donar, no? De les recompenses, extorsiones directament les famílies. Exacte. I surt millor. Jo pensava, no és més és fàcil veritat. Parlar directament, i clar, llavors jo en segons quina gent, per exemple, sí que ho veig un format amb una gent que pugui ser, entre cometes, que puguin ser més amateurs, però o sigui, més amateurs que no, que si ho demana, jo què sé, els amics de les arts, per dir alguna cosa, no? O sigui, gent que ja està reconeguda, però que potser sí que tinguin aquesta vessant, entre cometes, una mica més mediàtica. És a dir, segurament nosaltres, si ens poséssim en un crowdfunding, és això, arribaria a la família i als amics, però potser una altra persona que tingui una faceta més, bueno, no sé, potser més televisiva o més mediàtica, però que sense que ser, o sigui, sense ser una figura, vamos, com si això, com si ho demanés, jo no sé, com si David Bisbal, jo què sé, però que igualment ho fan, però bueno. Clar, són plataformes que jo crec que tal qual van néixer es van corrompre en aquest sentit, no? O sigui, jo crec que és una història molt maca, o sigui, el tema del crowdfunding, al final és tu creure en un projecte i invertir-hi, és que no imagino sí res més. Bueno, i aquí estàs. Has sobreviscut per altra gent. Explica, Ari, ho volem saber tot. Explica. De fet, per gravar aquest disc, no me recordo si va ser pel primer o pel segon. Per aquest, bé, vaig fer un crowdfunding a una plataforma que ara ja no existeix. Era la van crear unes amigues,
i es deia Potlatch, ara ja no existeix, però bueno, la veritat és que vaig tenir molt bona experiència fent el crowdfunding. Aquest tema que sentim ara, Earth of the Snow, sí, aquest també és meu. És que m'ho semblava. Com ho sap? Ah, vale. No ho sé. Són just els dos meus, aquest i l'altre. Aquest... Digues. No, que potser perquè no em sonava massa el títol de res més, ja. I bueno, i perquè té un aire també, sí, una mica especial. Digues, explica'ns. Ah, no, res. Aquest, l'altre venia d'un poema i aquest venia d'un somni que es va convertir en poema. Terra de la neu. Sí, té a veure amb el vikingo que va descobrir Islàndia, que es deia Nadodr. El programa de l'Albert Om. Nadodr. Què dius? A veure, com ha estat això? Era una broma. Però... RAC1 hi ha un programa de l'Albert Om que es diu Islàndia. Ah, sí? Era una broma, vale, radiofònica. Ja que les trapelles hem trobat amb l'Ester... No l'he pillat. Jo tampoc. Ai, que malament he quedat. No, això crec que jo. Doncs això, llavors vaig investigar... Bueno, vaig tenir el somni aquest i vaig investigar qui havia descobert Islàndia i era aquest viking. I em vaig posar en la seva pell i vaig escriure aquest poema i després vaig fer la cançó aquesta. Bueno, pues ja sabeu, busqueu Ariane Wire, perquè ja veieu que val la pena conèixer-la i gaudir de la música, de la veu, de la imatge, de tot d'aquesta dona. I una vegada que s'ha fet un projecte com aquest, Pol i Roser, i ara també Ari com a part de Fergat, i la resta de l'equip, podeu parlar per part seva si teniu l'opinió, una vegada que s'ha fet un curtmetratge d'aquestes característiques, amb subvencions, amb d'allò, ja no es pot tornar enrere? Ja s'ha de fer d'aquesta manera sempre, o continuareu amb la vostra manera de fer així fresca d'un festival de dos dies amb el guió i la producció boja, a veure on trobem un d'allò? A veure, però és que jo crec que el tema és que, tot i tenir subvenció, això ho vam dir a la presentació, tot i tenir subvenció i tot i tenir Fills de l'Orient, i tot i ser un projecte molt més dur, molt més seriós de contingut, seguíem sent Fergat. O sigui, aquí, des de moments de bogeria absoluta de, hòstia, ara què m'ho fem, a moments de, bueno, de tot, improvisació, de per bo i per dolent. O sigui, vull dir que jo crec que aquest pas, diguéssim, de, com una maduresa, bueno, nosaltres som com som i crec que en rodatges tant ens ho passem bé com ens ho podem tirar tot pel cap, però sempre acabem, bueno, al final, no? Com si fos la família, no? Típica, però des d'aquest punt de vista nosaltres seguim pensant en fer projectes. Evidentment tenim al cap fer projectes de magnituds, diguéssim, per nosaltres, com podia ser IP, però d'altra banda també tenim al cap a fer projectes com podia ser Vergònia. O sigui, ja no només d'un cap de setmana, però sí que seguim bogeries. O sigui, no, jo crec que aquí no ens frenem en aquest sentit, i si ens dona subvenció, hòstia, endavant. Expliqueu-nos una mica perquè tingueu la idea, si un cas potser Roser i Ari, expliqueu-nos això de la Vergònia, que estem ja intrigats, hem sentit el tema, hem sentit d'allò, però de què va això? A veure, explica-ho tu. Bueno, Vergònia, precisament era un d'aquests curtmetratges per un concurs de... si no recordo malament, per aquest concurs tens, diguéssim, 5 dies per rodar, per... Això és molt, no? Per Fergat és molt de temps, això. Però també tenint en compte que, clar, que fem la música, que fem la lletra, no? El vestuari, o sigui, hi ha també un... Això, no? Després hi ha la post-po, o sigui que... Ja feinada, no? Sí que és veritat que en 5 dies crec que el Pol normalment pot dormir una miqueta més, perquè sí, normalment. Sempre és clar, el que després es queda també fent la feina fins al dia següent, i quan tots estem dormint ella, quan se'n va a dormir, ella és la nostra alarma, no? Bueno, no, ja està enviat, bona nit. Sí. I va ser doncs això, va ser un curt per diguéssim el concurs de Barcelona Shopping and Shooting. També de fet dirigeix el Joan Riet, sí, és el que ens va presentar. Sí, dirigit pel Joan. Un luxe. I havia començat en un format més petit, que era de creu coberta, amb les diferents edicions, els diferents anys ha anat creixent aquest concurs, i s'ha anat ampliant en diferents, diguéssim, barris, districtes de Barcelona. Ara ja és tota l'àrea metropolitana de Barcelona. Sí. I bueno, molt divertit, perquè és això, et donen una paraula clau, un tema, algunes localitzacions on és obligatori, diguéssim, gravar, rodar, clar, uneixen el que és el comerç de proximitat amb cinema, per tant, per fer una proposta, doncs, això, no?, creativa, en la que doncs, es roda i es promociona també, i s'invita a seguir, doncs, consumint de les botigues del barri, i
va ser molt divertit, doncs, això, no? Perquè, a més a més, l'espai on ens va tocar aquest any, que era Espai Creativitat d'Horta, del barri d'Horta, la Montse, que és la noia que porta aquest espai, super, s'ha convertit en la tercera trapella. Sí, és la nostra tercera trapella. Molt maca, ens va acollir molt bé, ens ho vam passar també molt bé, predisposada a tot. Llavors, aquestes cosetes al final també és això, no? O sigui, aquestes confluències, aquest feedback, aquest anar coneixent altra gent, que tothom, no, aporta el seu gra de sorra, i això, no, també té, evidentment, passes nervis, hi ha cansament, perquè plou. És això, no? Plou, són 5 dies. Jo tenia febre el dia abans. Sí, és veritat, també estaves així més fotuda. Costa també que en 5 dies més o menys tothom pugui coincidir per donar aquesta disponibilitat també. I fer-ho, però bueno, la veritat és que també ens ho passem molt bé, i vam fer això, vam fer amb la paraula que teníem, clar, era... perquè la paraula vergonya. Que va entrar és vergonya, i era una edició que valoraven, bueno, entre altres coses, pues, fes-nos riure, fes-nos pensar, fes-nos estimar, tot això. Llavors vam començar a donar voltes i voltes, i a més l'espai creatiu també és un lloc d'aquests de, no, que s'hi feien tipus tallers o clar, era com molt craft, sí, molt tot així. Vam començar a donar voltes i vam dir, per exemple, què és el que ens fa, potser, què és el que ens fot més vergonya, i vam començar a donar voltes, i una de les coses era, bueno, la gent, los cuñaos, no? Que és aquesta, aquesta mena de gent que és la que diu, oh, porque esto, la inmigración nos quita el trabajo, no? Que frases d'aquestes. Llavors vam començar a donar voltes... Però això i... ho diu molta gent, eh? No, clar, sé si ho diu molta cunyats, gent, però bueno, però sí. Tira. Llavors vam... sí que és veritat que hi ha un tema que mai ens hem posat, bueno, diversos temes, però un era el tema més, entre cometes, social, medioambiental, no? És allò, tot i que vegan seu hem tocat una mica de... No la cara, però perquè era molt més una altra història, no? Però, i vam començar a dir, vale, doncs per què no provem per allà? I el gènere, clar, ja va sortir de la contraposició, simplement. Qui no parlaria mai? Qui no seria... no, un portaveu, no, sí, un defensor, exacte, o al contrari, qui és el, quin ara mateix és un gènere que està molt en auge, no, sobretot a Catalunya, i alhora és el més hedonista i el més egocèntric que puguis tirar, així que vam fer un trap sobre medi ambient. Clar, és que i aquí, clar, surt la gran contraposició d'agafar dos personatges, que són elles dues, evidentment, on el que fan és, amb llenguatge més bastant, entre cometes, groller, com és la paròdia pròpia del trap, vam començar a desgranar, doncs, tots els típics tòpics que se'ns passaven pel cap del tema de la contaminació, del fer barri, de tot això. Abans ens ha agafat a mi mateix també una mica desprevingut. Anem a sentir una mica, ara que ja sabem de què va, de nou aquest tema. A veure, perquè ara potser ho entendrem millor. A veure. Les trompilles. Això és la veu del Miquel. Ah. Sí, perquè queda... No? Ai, no ho sé. Ets tu, Ària. Ah, no, potser ell va... Però això també és ella. Ai, no me'n recordo què va dir ell. Les trapelles no et regalen les orelles. Hem vingut a obrir-te les parpelles. Tu cobres la boca, nai, no estem de conya. La teva doctrina, nai, és una vergonya. Si fos per vosaltres estaríem arreglats. Si fos per vosaltres estaríem enfonsats. No veieu que més lleig, tot pel vostre postreig. Si no, placa, aquest planeta no és tan meu que... Ara s'entén, ara l'entenc jo millor. Clar. És que reconec, i això és manca meva, de professionalitat, doncs no he vist encara el curtmetratge que està penjat. És una bogeria. A YouTube, vull dir que... Però això, mira, serveix també perquè t'hagi despertat la curiositat i ganes de veure'l, no? Home, d'escoltar-te. Però és que jo hauria d'haver fet abans, jo. Ara hauria despertat la curiositat del suient. Però bueno, sí, diguem-ho així, ha quedat molt bé, Roser, gràcies. Per intentar arreglar-ho. Però torno a insistir en el tema. Ara, aquest vergonya i la resta de l'obra de Fergat es pot veure en el seu canal de YouTube, sí. Però, clar, IPIS, no? No, perquè fa... Tenim ara dos mons diferents, dos camps, mons. No? Bueno, no pel simple fet que, tot i que vergonya també l'estem movent per festivals i ja estan anant a uns 7 o 8, IP, clar, al ser un projecte més gran i anant a festivals més grans. La pregunta és quin és el recorregut. Clar, el recorregut vam començar a distribuir-lo al gener, vull dir, no fa ni dos mesos, bueno, fa dos mesos, i de les primeres coses que vam fer va ser anar amb Catalan Films, sota la, diguéssim, de la mà de Catalan Films,
al mercat de cinema de Clermont-Ferrand de, wow, de França. Clar, és un mercat que per nosaltres això sí que és una experiència absolutament nova, i el tema, nosaltres festivals fa molt que anem per festivals de curtmetratges, però és el primer any que anàvem a un mercat, a més un mercat amb aquestes dimensions, és un mercat que estem parlant de que si el més important probablement és Cannes, el segon és Clermont-Ferrand. I què us vau trobar allà? Expliqueu-nos una mica com funciona. La jungla, però una jungla amable, perquè ens havien parlat molt de Cannes, que era, bueno, diguéssim, lo pitjor si no vas amb una agenda de ventes o si no vas, bueno, com un lobo de Wall Street del cine, per dir alguna cosa. Però Clermont-Ferrand realment va ser, clar, és un, ve de ser, entre cometes, una ciutat molt petita, un poblet, on es fa molt de cine i es veu molt de cine, això és molt interessant. Llavors, clar, estàvem parlant de que era un mercat on els nens petits veuen això, cinema. Això m'ho explicaves l'altre dia. Això vaig al·lucinar, perquè ens ho deien, i dius que els nens aquí, a l'escola, entre setmana, se'n van al cine, se'n van a veure curtmetratges. I se'n van a veure curtmetratges, potser, de Romania, subtitulats en francès. I lo mismo que aquí, lo mismo que aquí. I aquí, exacte, llavors aquí, t'imagina't. Llavors nosaltres vam anar allà al mercat i ens vam trobar amb uns 500 professionals, que podies trobar des de creadors fins a distribuïdors, a festivals, a film commissions, a, que sé, qualsevol cosa, caçadors de talents, que tothom la seva targeteta, i de tot el món, de tot el món. Llavors, clar, nosaltres pues anàvem com uns primerizos amb uns flyers del curt i bàsicament a per totes, perquè al final allà tu el que has de fer és anar parlant amb gent, però clar, aquesta gent de cop pues et trobes no sé, nosaltres en aquest cas sí que hem d'agrair molt a l'Argelic, que és aquest, ma, Agustí nostra... Argelic. Sí, sí. Agustí Argelic, el Santa Santorum del curtmetratge. Exacte, perquè allà hi vam coincidir i gairebé ens va padrinar allà, perquè no sé si li vam caure en gràcia, però bàsicament ens anava presentant a tothom. I ell coneix a tothom. I a més el venen a buscar això, és que m'encanta. Però sí que és veritat que de cop estaves a la taula i et venia a seure per parlar: hola, mira, sóc el que porta la programació de Cannes. I dius, ah, molt bé. O de la Biennale de Venècia. I clar, encantat, Paul Digler. Exacte, llavors què passa? Que tu, el festival més petit que et pots trobar allà, ja nomina els BAFTA o els Emmy. Llavors, clar, evidentment, per nosaltres és qualsevol mena de festival que ens seleccioni, ja només que n'hi hagi un, clar, per nosaltres és increïble. Llavors, com a experiència, o sigui, ja comença, no?, la distribució, que és un inici brutal, i nosaltres, tot i que no ho hauríem de dir encara per temes de primícia, però... perquè no, ara... on millor que l'hem que sé. Nosaltres ara mateix crec que en tenim, de fet avui n'hem tingut una, que elles no ho saben, que és la segona que tenim a Itàlia, i en tenim 9, si no recordo malament, de seleccions, evidentment cap a Espanya, perquè mai passa això. Però ja hem tingut amb aquests 8 o 9 festivals, hem tingut crec que 9 o 10 nominacions i 2 premis, en els quals justament a música i actuació, o sigui, que millor que tenir-les aquí per corroborar. I sí que és veritat que és el primer curtmetratge que fem que tan fàcilment se'ns nomina a tot. O sigui, se'ns ha nominat a guió, a direcció, a fotografia, a so, a muntatge. És que, clar, el tema dels premis van i venen, no? Però que es reconegui una feina que al final és grupal, això, ostres... I que és una mica la intenció que també hi havia, no?, a l'hora de fer aquest curt, com deia el Pol, aquest treball també més lateral, i en el que tots els departaments poguessin tenir el seu pes, la seva importància i d'alguna manera la seva veu, no?, dins del curt. És això, és un curt que el personatge no parla i d'alguna forma tot aquest entorn és el que parla per ella, és el que, el que fa i construeix, no?, a part d'evidentment l'evolució emocional, no?, del personatge, però clar, sí que és veritat que moltes vegades hi estem en una societat que sembla, doncs, això, no?, que ens identifiquem i ens reconeixem pels premis, no?, que guanyem, però també és veritat que, bueno, doncs, que un reconeixement a una feina feta en la que li poses, doncs, totes les ganes, l'esforç, i doncs sempre fa il·lusió també que realment això, diguéssim, s'hagi contemplat, no?, o es tingui en compte, o s'hagi destacat o premiat, no?, bueno, en aquest cas no s'ha premiat sinó nominat, però... I sí que és el primer cop que guanyem això, també, a part de com a mínim amb nosaltres, la Roser guanya a millor actuació, que ja venia sent hora, per nosaltres mateixos era en plan, hòstia, que bé, que guai, és el primer cop que guanyem a millor cançó
sense ser musical, perquè això també, clar, nosaltres sí que havíem guanyat el Miquel, amb el Miquel havíem guanyat, no sé, potser 4 o 5, 6 premis, no la recordo ara, però clar, en base musical, perquè al final n'hem fet, crec que era, n'hem fet 4 o 5 de musicals i tots han guanyat algun premi en qüestió de música, era evident, però és que però aquí, clar, sense ser un musical, clar, sense ser un musical, que aquí és el que a vegades parlem amb la Lídia, que el, clar, el guió aquí s'ha extrapolat a tot, o sigui, aquí el, tot el que passa per exemple a la direcció d'art, tots els objectes que es veuen, tota la pinya que parla, tots els dissenys, clar, parteixen del guió, llavors el guió el que ha fet és com una mena d'explosió cap a tots els departaments, i això ens va semblar molt interessant perquè, clar, al cap i a la fi, si es premia la música també s'està premiant el contingut d'un guió, si es premia doncs l'actuació, tot i no haver-hi diàleg, clar, llavors em semblava molt interessant com s'ha eixamplat una base com era el guió, que sempre el guió és, sembla com que sigui, bueno, una part que està allà, no? Que molts cops inclús es considera que és la direcció l'umbral que ho agafa tot, no? I no sé, jo crec que és un punt que m'ha arribat molt bo i que ara a partir d'aquí, doncs, no sé, intentarem jugar amb això ja. I a continuació, què? Que hi ha alguna coseta ja pensada, plantejada, primícia també, parlem. A veure, tenim diversos projectes, de fet un de terror tenim, però està molt molt en llavor, però intentaríem fotre la directa i que estigués a finals d'estiu o finals d'any més o menys, però sobretot hi ha un projecte que és el que comentava abans de la Lídia, de fet en són dos, però un és més petit que l'altre, però que ens endinsarem més al terreny eròtic, no pornogràfic, perquè deies tu abans que els he centrat el tema. Jo vaig sentir aquesta paraula, però sí que, no me l'he inventat, no me l'he inventat. Perquè la Lídia sí que sempre ha partit, bueno, tu ja ho saps, crec, o has llegit alguna cosa d'ella, sí. I ella sempre ha sigut d'escriure contes, relats curts i de tot, més de termes eròtics, bueno, de fet l'Ari també, perquè l'Ari també ha escrit al respecte i... Ai, que l'Ari l'hem de continuar, eh? Sí, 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 aquesta... Aquí hi ha xitxa, aquí hi ha xitxa. I llavors, ara tenim pensat fer una mena de curtmetratge, una mena de fals documental, però de to més tirant el documental que no un drama, comèdia o així, que es diu Cactus, i a partir d'aquí ja anirem dient, però sí, sí. I en un projecte molt, molt futur, que això també ho vam comentar a la presentació, tenim bueno, no molt, molt futur, però sí que porta evidentment una feinada brutal, que és una idea que tenim de llargmetratge, que fa temps que circula per Fergat, i ja crec que la majoria de gent ja la coneix, però és un projecte tan, que ens sembla tan titànic, que volem abans intentar, doncs, per exemple, tornar-nos a presentar el Producers de Sitges per a guanyar més col·laboracions i treballar molt, perquè sí que és un projecte que, com hem fet a MIPE, és un projecte que ja l'estem plantejant des dels departaments. O sigui, aquí tenim ja inclús pensat algun tema musical o tema fotogràfic, però bueno, això ja ho parlarem un altre cop. Perquè hem de continuar parlant amb Fergat, perquè recordeu des dels inicis on estem ara i, bueno, i en el futur acabar guanyant-se la vida amb el cinema seria una bona i tant de proposta de futur. Moltíssimes gràcies a Lídia Guaya, Paul Digler i Roser Bundó per tornar-nos a convidar. Gràcies. Bon profit de cinema. Fins la propera. Bona nit. Adéu.